El director de l'Agència Catalana del Consum, Alfons Conesa, va presentar el passat dimecres 23 de maig un estudi sobre la presència de la publicitat en la vida quotidiana dels joves. L'estudi, fet sobre una mostra de més de 1.400 estudiants de secundària, pretenia conèixer quina és la presència de la publicitat en la vida dels joves i servirà per dissenyar noves polítiques informatives i educatives relacionades amb el consum. Entre les seves principals aportacions destaca el fet que els joves relacionen majoritàriament la publicitat amb els mitjans audiovisuals. En referència a les marques, n'identifiquen un total de 543, la majoria relacionades amb roba i complements. Una dada significativa és que el reconeixement de marques varia en funció del gènere, l'edat o la procedència geogràfica de cadascun dels joves. Més enllà de les xifres concretes de l'estudi, Alfons Conesa va reafirmar que un dels pilars d'actuació serà educar la ciutadania en els valors del consum responsable i sostenible. Un consum responsable és un consum informat, reflexiu i amb criteri. I aquests criteris han d'anar enfocat a uns aspectes que són bàsics, que són els aspectes de sostenibilitat. Quan parlem de sostenibilitat és ampli, perquè parlem de la sostenibilitat del medi ambient, però també de la sostenibilitat de residus, que afecten el medi ambient, de la sostenibilitat socioeconòmica. Des de la seva creació a l'octubre de l'any 2003, més de 175.000 persones han assistit a les activitats educatives de l'Escola del Consum de Catalunya. A banda dels alumnes, un dels objectius de l'escola és formar també el professorat i les famílies en els valors del consum responsable.